I ara, en este just moment, arriba Frederic Aparici a parlar-nos de l'edat mitjana, a Guillem i a mi, que som dos persones que pensem que els Reis Catòlics és simplement el nom d'una avinguda. Així comença Trencant Tòpics. I com és habitual, amb esta sintonia de Jethro Tull, bombeja el ritme de la secció de Trencant Tòpics i cau des de la Safor el nostre medievalista de guàrdia, que és Frederic Aparici i Romero. Hola, Frederic! Hola, bona vesprada a totes i tots. Com Frederic, estàs? quin nom més bonic, no ho dic jo, ho posa al guió, si no, no ho diria. Però, per cert, hem vist que a les xarxes has estat capaç de lligar el Trencant Tòpics amb Ausiàs, sense accent, Marc, i l'Eurocopa d'Alemanya. Com és això? Això no és com un Eurocopa? gazpacho de remolatxa o què passa? Però Bueno, no em però digues que encara vas a... que ho- Espera. Anem Vas a a parlar pams. de futbol? A veure... A Susa i a mi? No, Que pensava que el futbol es ja menja? he escoltat la primera hora del programa i no parlaré, però ja que ho esmenta Guillem, i que conste que efectivament Frederic és un nom molt bonic, és que la setmana passada, o l'altra, ja no me'n recordo, vaig fer un comentari que tingués cert recorregut per les xarxes. Ah, sí? Quin? A Conta. veure, el jugador Marc Cucurella pues sembla ser que és la viva imatge del Sant Sebastià del pintor valencià Jacomar Bassó, que pinta diverses obres encarregades per Alfons de Borja a Oh, la sí? seu de Xàtiva. I entre Mira, jo no sé ni qui és el d'altres- Cucurella. A veure. entre Ai, d'altres- quina monyassa que Ah, té, que sí, no? eh? Caram. I és la viva imatge, vull dir, és la viva imatge. És o no? M'encanta. Totalment. I clar, això em va servir d'excusa, com el riu Alcoi passa per Beniarrés com si res, per a trencar tòpics a propòsit d'Ausiàs, sense accent, Marc. Fas Així ahir que- l'èmfasi, eh? Sí, Tono, és que, a veure, tens el nostre Albert traumat, Total. amb això. Per això està la història, per investigar-la. A Llavors, Tono, prepara la cristalleria que anem. A veure, primer de tot, contràriament a la creença difosa, el tòpic sobre aquest Sant Sebastià que pinta Jacomar Bassó no és el suposat retrat d'Ausiàs Marc. Catavum. No hi ha cap evidència documental i simplement fou una idea llançada al segle XX que s'ha repetit sense cap Ah, fonament. sí? Sí. S'ha repetit al teu cercle, perquè jo la primera vegada que ho escolto això, que m'encanta el submón dels No, historiadors. però sí que tenim una imatge que ens arriba, que és Sí. molt comuna, pensant que és Ausiàs Marc i potser no siga ell. Efectivament, no és, però anem a per més coses. Segon tòpic que cal trencar. Sabeu que a la seu de València... Espera, hem trencat la copa d'aigua. Ara toca la de vi, jo crec. No? Val, sí. I la tens preparada, tu, Tira no? la copa, tira la copa. Ja que ha sonat Camel abans, vull dir, això acabarà semblant una boda o alguna cosa. Sabeu que a la seu de València, a prop la porta romànica o de l'Almoina, hi ha una làpida funerària a terra dedicada al poeta, cavaller, sabia. empresari del sucre i Ui. senyor de Beniarjó. I clar... Saps on està Beniarjó? Per allà, Al per la costat Safor. de Beniflà. Ah, mira. Ea. Llavors, molta gent pensa que sota la làpida està soterrat l'autor del Veles Events, però no. Mira. Ausiàs Marc no està soterrat baix d'aquesta llosa. La lauda sepulcral, que més que no làpida, fou col·locada per lo Ratpenat en 1950, però sense afirmar en cap moment que allí estava soterrat el cavaller. Això han estat derivacions posteriors de la penya, que comença a donar... Però, a veure, una cosa, és que, vull dir, tu has començat a donar-li peu a tot això per això del futbolista, per la semblança. Vull dir, El tot cucare- això, tota cucurella aquesta este. reflexió ha vingut per lo del Cucurella? Sí, i de Lol. fet... Sí, són coses d'historiador, no? Però, escolta, i no convindràs amb mi que Cucurella té nom de formatgeria? Home, a formatgeria? mi m'ho diràs. És Per que què? no, perquè en el Real de Gandia, el que passa és que ja no està activa. Ja, és una pena. Estava a la formatgeria Ai, ja. Cuquerella. Quesos Cuquerella. A mi em sona com I tenia tenda anticucal, en el saps? De Prado, cucaratges. No. O un antipanderoles. Això és un cognom molt comú. Sí. No sé si a la resta del territori, però a la Safor és ben comú. Jo coneixia Efectivament. cucarella. Que el Mocos i Salvador Sí, treballava també. allí. Ah, ja, En què series Cucarella? toma. Llavors, clar, i escolta, i no te recorda una cançoneta de Mira. l'estiu? Ai, perdona. Mueve tu cucú, mueve tu cucú. Total. Que això ho havia de dir jo, perdona. No, és que estava... Clar, m'he despistat perquè estava dient-me Sílvia que són de Benigànim. Però on han anat a posar-se la formatgeria? A la Safor, A veure, perdona. no desvieu el tema, perquè estem així vinga a trencar vidres, que jo no sé, això de ballar damunt dels vidres no crec que siga bo, però escolta, si Ausiàs Marc no està soterrat a aquesta làpida que està a la seu, on està el cos d'Ausiàs Marc? Han d'andarà, que dia aquell, no? Han d'andar. Han d'andarà. En Doncs,
El mateix poeta va deixar escrit on volia ser soterrat, en el seu testament, que per cert està conservat el seu testament a l'Arxiu del Regne de València i datat el 29 d'octubre de 1458, digué: en lo vas o capella dels Marc, al claustre de la Seu, prop el capítol. Què? Això on està? Això en l'actualitat és la capella de Sant Pere. De fet, Del Vaticà? de Sant Pere, la capella de Sant Pere dins de la Seu. València. Estem a València. Dins de València, la Seu, dins de la Seu, la capella de Sant Pere actual, que a l'edat mitjana era la capella dels Marc. Jo sé, Susa, el que volia dir, crec que l'he llegit la ment. No, Anaves a per dir que què? està... No, perquè just el que passa és que trobe que eren les dones, o una de les dones, Efectivament, al monestir de les Sant dos. Jeroni de Cotalba, i a més és una troballa bastant recent, Sí. no? Que farà uns 10 anys, 8, Superrecent. una cosa així. Sí, sí. No, sí. a veure, Pensava que s'ha de dir d'ahir, la setmana passada. estem parlant del 1458, Clar, per l'amor sí, de Déu, en comparat amb perspectiva, això, sí. recent. Però Sí. qui Eren són les que el estan pare a Sant i, Jeroni? El pare I la dona? i les dues dones. Ah, Sí, Mira-lo. sí. I, de fet, a una dels cossos de la dona se troba evidències del preny i la primera que dona... estava embarassada. Evidències La- del preny, eh? Com li pega la volta ahir per dir-li que estava embarassada. Clar, i llavors que era la germana de Joanot Martorell. Ai! Clar, i així és quan emergeix... Bueno, anem del tema, però dona igual, perquè és l'amor. És És molt bonic, l'amor. perquè ella, embarassada, mor a causa del preny, molt probablement, Isabel, i li deixa el dot al seu home. Clar, això anava contra els interessos de la família, i per això Joanot Martorell li va dir de tot a l'Ausiàs. Perquè va dir, has embaucat a la meva germana i t'has fet a més diners. I no els va Ostres. compensar de cap manera No. a la família? No. Ni fent un Home. poemeta, una coseta, un escrit. Nada. Sí, com... Llavors, clar, el cas és que ell, en el seu testament, demana que a Isabel no. A la segona dona, a Joana Escorna, la porten a esta capella dels Marc a la Seu. Llavors, clar, on està aquesta capella actualment? Pues actualment correspon a la capella de Sant Pere i, bueno, quan se va restaurar dita capella, pues, va sortir diverses obres de ceràmica amb els escuts dels Marc, amb la qual cosa se confirma que estava allí. I sembla Però no han ser... posat el georradar eixe ahí o alguna cosa per a allí confirmar-ho? van excavar. Ah, El val. que passa és que, malauradament, en la dècada dels 60 també van fer excavacions prop de la capella i es va recuperar un sepulcre amb els escuts dels Marc, que no sabem si eren les restes o no del poeta de Gandia. Però, clar, jo no venia a parlar de tot això. És veritat. És que és el que passa, és que... Si ya saben cómo me pongo, ¿para qué me invitan? Som com la nit, Frederic, que et confonem, saps? Jo és que me deixo liar de seguida, Bo, saps? a veure, i si no venies a parlar de tot això, jo vull saber de quin tòpic venia vostè, senyor Frederic Aparici, a parlar avui. A veure, pues jo venia a preguntar-vos, sabia llegir la gent a l'edat mitjana? Sabia escriure? Sabia llegir la Sabia gent? llegir? No ho sé, jo crec que a veure. els reis sí, no? És que estudiosos. És que sabien O molt. els monjos. Clar, a veure, Les flares. Els Els frares. A veure, la resposta és que sí. La gent del País Valencià medieval sí sabia llegir i escriure. Però escolta, clar, però la gent així en general, perquè jo també tenia la concepció un poc això que estàvem dient, no? Dels dels rectors, els 4 poetes Clar. que hi havia... A veure, A veure, que hi hauria més, no? Però que han transcendit, no ho sé. Però no que la gent així en general. Clar, tot cal posar-ho en context cronològic i espacial. Vull dir, pensem, per exemple, que Jaume I no sabia escriure i la seva crònica, la crònica de Jaume I, la va dictar. Però, clar, un rei, com ja sabeu, pues, va de casera, no de poeta ni de cronista. No? A casa d'elefants, O saps? sea, Lo siento, m'he equivocat. clar, Apúntalo bien, llavors, com deia, cal perfilar millor de què estem parlant quan parlem d'alfabetització a l'edat mitjana, i he de dir que tot això forma part d'una recerca que ha dut a terme Alfred García Femenia, de la Universitat de València, i que conclou que, com avui en dia, n'hi ha diversos nivells d'alfabetització i de capacitat lectoescriptora. Vull dir, clar, si ens porten a nosaltres un contacte notarial d'un futbolista, no entendrem res. Ni el de ma casa, perquè allò pareixia que parlaven en xinès, però... Clar, això és el que vull dir, no? Llavors, clar,
clar, de la mateixa manera, un llaurador de l'Horta de València, d'ací de Burxassó, del segle XV, ell podia entendre més o menys les clàusules d'una compra-venda de terra o d'un ACE, però, clar, un contracte de nòlit o el tirant-lo Un blanc... contracte de què? De De nòlit, nòlit, què és? Avions d'eoli. No, el Què nòlit és? és això, transportar mercaderies per via marítima. Ah, És que ho dius complicat, Frederic. No, a més és perquè no se perga la paraula. No, està vull dir. bonica això aprendre. clar. Llavors, clar, sí. aquest llenguatge era complicat, igual que és això, complicat per a nosaltres. Llavors, clar, al Regne de València, on pegues una patà i t'ixen 50 notaris, l'escriptura era un fet quotidià. Vull dir, mira. és que fliparíeu amb la quantitat de tonteries que s'escripturaven davant del notari i que des d'Almansa ja no anem al notari. Què passa? Que a regnes com Castella o França, on la tradició escriptora és molt més diluïda, doncs, efectivament, l'escriptura té un element un component de control i és desconeguda per a la majoria de la gent. En canvi, a casa nostra, doncs, com diades, l'escriptura era un fet quotidià. Ah, Vull que dir, bé, mira. Sí, Minipunt per als valencians. Clar, els llauradors del segle XV sabien llegir i escriure més que els llauradors del segle XIX. Quines meravella. coses, Sí. Llavors, clar, què passa? Que hi havia escoles municipals, això on s'aprenia? Pues clar... Això, clar, on aprenen a escriure i a llegir. Efectivament. De pares a fills? No, a veure, la gent sabia escriure, creu-te-ho de bona veritat. Com s'ensenyaven? Anant a escola. Ah. Clar, per Però què? escoles com ara? Clar, això vull dir jo. Efectivament, hi havia escoles. Pareix que no, però a l'edat mitjana ja n'hi havia escoles, tu. Mira, per exemple, a Elx, el 1401, hi havia 2 mestres de gramàtica i lògica. Al Cira estan documentades des del segle XIV. És possible que estiguen des d'abans, però des del segle XIV tenim documentació. Al COI també saben que hi havia mestres des del segle XIV, però fins al segle XVI no construiran l'escola. I a Dénia, per esmentar una altra ciutat, també des de finals del segle XV estan documentades, tot i que devien existir des de molt abans. Molt mal. No has esmentat Gandia. Ja està Susa, No, però vull dir-te, clar, tu has parlat de gramàtica i de lògica, però assignatures, com ara les coneixem, a veure, que se dirien d'una altra manera, però posa que per cas, coneixement del medi o física i química, tot això hi havia, o sigui, equivalent en l'època, no? Molt bona pregunta. A veure, M'alegra que me hagas esa pregunta. Aquestes escoles de gramàtica i lògica, que són les més documentades a les fonts documentals, disculpeu la reiteració... No te disculpem, fora de l'estudi. Eren de llatí i matemàtiques. Clar, eren escoles de nivell superior, eren un segon nivell. Què passa? Que hi havia altres escoles bàsiques on s'ensenyava a llegir i escriure i fixeu-se, eren tan comuns, tan habituals, que el seu rastre documental és molt més fluix, molt més escàs, no? Llavors, perquè no eren importants, i com era una cosa d'anar per casa, exacte, no es deixava ahir. Eren quotidianes, no? Llavors, clar, a veure, tampoc anem ara a anar-se'n a l'altre extrem, no? I dir que ensenyaven a llegir i escriure a tothom, no, només als homes, era un ensenyament molt rudimentari, on la falta de pràctica doncs, feia que amb el temps només es conserva l'aprenentatge bàsic, però insistís, llauradors rics, artesans rics, mercaders de les nostres viles, dels nostres pobles, enviaven els seus fills per a que aprengueren el rudiment bàsic. Clar, només un lletrat fort, experimentat, com Joan Martorell, seria capaç d'escriure el Tirant-lo Blanc. Clar. Llavors, clar, què passa? A Gandia en tenim documentades, si més no, des del segle XV. Em sap molt de mal dir-te això, però tens menys de 2 minuts. Això t'ho dic jo en pim-pam-pum. Mira, a Gandia hi havia des del finals del segle XV, però és probable que estigueren abans. Per què? Perquè no tenim documentació medieval documentació municipal. Però segur que estaven abans. Per què? Perquè hi havia una escola nova, junt al portal de València, això és la plaça de les Escoles Pies, i la vella estava situada entre el convent de Santa Clara i l'hospital. La primera era, l'escola nova era de grau superior, gramàtica llatina i lògica, i la segona era per a llegir i escriure. I des d'ahir a Josep Piera. Vaja, ai, quina ho ha dit, meravella. ha complit. Clar que sí. Escolta, que previsible soc, no? Vull dir, perquè això de Gandia no està al teu guió, què sabies que t'ho anava a preguntar?
Que Jo estava fort! I la gent de preparat. Pinedo, on anava a estudiar, Frederic? On anava? De Pinedo, pues, No a existiria, Monte no? Olivetti. Segur. Frederic Aparici, moltes gràcies per esta lliçó. Tu sí que eres magistral i ens dones lliçons magistrals. Veritat que sí, Guillem Lizarde. Meravella, encara que la millor escola és la de la vida, Susa. Ai, Això també és i tant que veritat. sí, però per favor, apreneu a llegir i escriure, Sí. que després ens poseu coses sense H i a mi em fa molta ràbia tot això. A veure sense H. Total. Que és a veure, no és... Fins demà, tornem a les 4. Bo, Guillem torna a les 5 i Frederic ja torna la setmana que ve. Fins demà jo a les 4 Au, cacau. amb Miguel Coll. Adeu. Adéu.